Bon dia a totes i a tots. Soc Vicent García, com m'ha dit Susana. Soc el responsable d'expansió de Fobasa. Fobasa és una empresa gran però familiar al mateix temps, incrustada des del grup Gimeno, i som l'àrea que ens dediquem a serveis municipals de recollida de residus, neteja viària, jardineria, neteja de platges, ecoparcs i aquest tipus de coses. Veieu que posa Fobasa, Fobasa, és una cosa que molta gent demana, pues, simplement és que segons la zona actuem en un nom o un altre, però som els mateixos, i sobretot tenim, diguem-ne, vocació de cara als serveis, o sigui, molt de cara al client, molt servei específic de cara al client a les necessitats que puguen tindre. Perdoneu, però és que se m'ha anat en la sol corrent, fa com un tio que baix, se m'ha anat el que anava a dir-vos. Fa 60 anys que actuem i així en el cor soles estem en Oliva des de l'estiu de l'any passat. Bueno, jo el que sí que voldria donar-li les gràcies, però a més reconèixer la llavor que en aquests moments està desempenyant l'empresa en Oliva. És un dels municipis que, com sabeu, en el territori Consorci Oliva és dels més grans. Està Gandia, Xàtiva, Ontinyent, Gandia, Xàtiva, Ontinyent i després ve Oliva, no?, en tamany. Entonces, el repte que tenen com a empresa és un repte molt gran i molt difícil, perquè canviar a vegades el paradigma de costums en una ciutadania que està acostumada a tirar a qualsevol hora del dia en un contenedor obert i posar los límits, no? Està sent pues, el trànsit sempre és molt complicat, i la llavor que feu els operadors, les empreses, junten els educadors i tècnics i ajuntaments, és fonamental, que en aquests moments vagin tots de la mà, perquè no és fàcil. I jo puc donar constància de l'esforç que estan fent tant Vicent com Neus en Oliva, i vos dono l'enhorabona per tot el treball, perquè arreplegar l'orgànica en ple mes d'estiu, en tot el turisme a flor de piel, tots els madrilenys en Oliva i en Gandia, pues és molt difícil. Jo d'això comporta molts problemes, però els problemes i els reptes estan per a superar-los, Vicent, i estic convençuda que tant que l'Ajuntament com vosaltres aneu a fer-ho superbé. Així que, per la meva part, moltes gràcies. Perquè, a més, és la part, en aquests moments, més en quantia de tones d'orgànica que estem arreplegant des del Consorci, perquè està ara arreplegant en 400 tones, 2 tones, 20 tones, però ara ja no pleguen 20 ni 400, apleguen 1.000, i l'objectiu és 1.500 al mes. Que això ja ens dona per a fer compostatge. Ara n'hi ha que buscar que siguin propis, baixar-los el màxim possible, i que des del Consorci li arrepleguem aquesta orgànica, i que quan tant es puguem tindre la nostra planta per a poder tractar aquesta fracció.